Passant per un dels bancals d'olivers de Sopeira, travessant l'embassament i pujant pel barranquet, arribem al poble de Llastarri. Ara està abandonat. Només unes quantes parets aguanten dretes i tossudes el pas del temps. Si parem una estona, les observem i les escoltem en silenci, ens parlen dels temps en què el poble hi havia vida i activitat. La panoràmica que veiem des de la part més alta és espectacular. A un costat, la imponent paret de Sant Cugat. I a l'est, la serra de Sant Gervàs, en la qual destaca el Pic Telleràs. Anem baixant de Llastarri i alhora anem trobant unes vistes bellíssimes de Sopeira. Sopeira queda mig amagat per la carretera de Viella. És municipi de la província d'Osca, un poble bonic i acollidor, situat a la vall del riu Noguera-Ribagorçana. Ple d'història i vitalitat. A la vora del nucli urbà de Sopeira hi ha el monestir de Santa Maria d'Alaó, de l'Orde de Sant Benito, un edifici preciós d'estil romànic, del segle XIII, construït sobre un edifici visigòtic del segle VIII. El 2004, el govern de l'Aragó el va declarar bé d'interès cultural. S'ha de visitar, és molt bonic. Rere les instal·lacions de la central hidroelèctrica s'alça la imponent paret de Sant Cugat. La paret aguanta l'impressionant pantà d'escales. A la falda de la cordillera pirenaica. Llastarri, Sopeira, un viatge per la natura i la vida que val molt la pena, molt de fer.